Hey, hola Mix. Hola, hola, bip, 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 ja sóc aquí. Bona nit, bona nit. Benvinguts a un nou programa del Cinejau. Cinejau, cinegeu. Ai, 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 un segonet que enxufem això una miqueta més així. Ai, que bé, oi, oi, que maco. Així. Així m'agrada. Molt bé, amics. Pujarem la cadira, si es pot, una miqueta. Sí, una miqueta més amunt. Crec que ja està al màxim. Vale, doncs perfecte, perfecte. Estic molt sexy. Endavant el programa. Endavant la intro. On està la intro? Crec que per aquí la tenim. Doncs vinga. Sí o no? Aquí està. Espera, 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 rebobinem. Posem el volum a tope, que se senti això bé. Pantalla total i... Play! Cinejau, cinegeu, un programa divertit. Cinejau, cinegeu, inspirat en el Grinch i en el seu piano que tocava amb el nen bevil que el tenia gros com un pernil. Em cago en l'ou! Alt, tu! No, què és això? Tranquils, que ja som aquí! I el xat la sínia va sempre criticant l'estat. Aquí en Vicky Banyes demanant més catalanitat i dedicat. Visca! Ai, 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 no, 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 ai, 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 no! Cinejau! Fins aquí hem arribat, bestiola! Ui, que bo! Molt bé, amics, ja està. Un momentico, que us poso una miqueta de música de fons. Falta una mica de color, no? A la cara? Sí, noi, no sé, em veig una miqueta descolorit. Vinga, la càmera, com la tenim? Espera, canviarem la música per una altra. La de jazz, no?, que ens agrada més. Ja ho tenim. Em falta... Sí, jo em veig el color una mica estrany. Ai, amics i amigues, la vida, que dirà, que dura és. On està la càmera? No la trobo. Loco, comptador de visites... Bona nit, en Guillem Will. La intro molt bé. Ara ja, si et sentíssim, seria la polla. Que no em sents? Diu que no em sent. A veure, vaig a mirar. No sé. Hola! Per què no em sents? Vaig a veure si se sent o no. Ai! Amics, amics. Amics, amics, amics. Amics, amics, amics. Bé, ja està arreglat. Vinga, ara només em falta la pantalla. M'agradaria configurar-la una miqueta més. Aquí, la càmera. M'agradaria posar-li un color més maco, no? I el powerline aquest també, desactivar-lo. A 50. Aplicar. Habilitar. I els colors, no sé. Crec que hi havia una manera de ficar-hi uns colors més macos.
no sé com es feia. Filtre, hi havia uns filtres. Filtres, filtres pecadors. Aquí estan. A veure. No, pues no és això. Sí, sí que hi havia una manera, però ara no sé com es fa. Crema una mica s'imatge. Que la cremi més encara. Equalitzador de tres bandes, alt, mig i baix. No sé, no tocaré res per si un cas. Crema una mica s'imatge. Aquesta llum blanca, fora. Quina llum blanca? Aquesta? Ah, sí, sí, clar, aquesta fora, sí, clar. És que no m'ha... Però la puc enfocar cap a un altre cantó? O què? Però la llum blanca la poso enfocant cap a un altre cantó o la deixo apagada? Pensa que la llum blanca també es pot canviar de color. Pot ser de color groc, si vull. Estalvia, diu. Bones, Sílvia, Sílvia Bach. Bueno, va, no tocarem res més. Deixem-ho com està, que hi ha prou feines, es veu. Hi ha prou gràcies que es veu i ja n'hi ha prou. Hem arreglat el matxi que estava espatllat. I sembla que de moment va bé. Ja podeu donar-li propines i coses en matxi. Ho faig per vosaltres. Li he fet una operació, l'he portat al veterinari. Com que sé que el trobeu a faltar. Ai, ai, això que ha sigut? Això ha sigut la Sílvia que li ha donat menjar en matxi. Molt bé. A veure, el logo de l'home Déu, jo crec que l'hem de treure. O l'hem de fer més petitó. No. Mira, el de Cinejau aquí. I el de l'home Déu... Ah, no funciona, no me'l deixa treure. Ai, cony. Bueno, és igual, tu no me'l deixa treure. Doncs res, cinegeu aquí. Bueno, en tot cas el puc amagar, això sí que puc. Perquè no molesti tant. Vinga, doncs ara sí, perfecte, perfecte. Ja tenim tot perfectament delineat. Ara només ens falta... Què? Posar-me una mica més recta, l'esquena recta, i m'agradaria un coixinet a l'esquena, que em faci de lumbar. Ah. Aquest coixinet de l'Arabe em farà de servei aquí darrere, a l'esquena. Ei, vinga, baixa, baixa, coixinet. Baixa, coixinet. Oh. Ai, sí, Déu-n'hi-do, quin gustillo. Ai, ai, Déu meu. Ai, coixinet, gràcies, coixinet. Va. Ja està. Ai, Déu meu, estès. Quants programes més em quedaran abans de que m'agafi un patatús? És que no sé. Estic fet caldo. A veure, jo tinc lumbar, es diu sapicada i faig croquetes. Sí, que són armes arrojadisses. Són perilloses. Jo tinc unes galetes d'aquestes salades que les suco en hummus. Veieu? Les suco en hummus... i me les menjo. Mmm, que bo. ASMR. Va. Suposo que estareu frisant per saber quines estrenes de cinema ens venen avui. O demà, millor dit. Jo també. Estic que no acabo amb mi de gosso, de gos. No quepo amb mi de gosso. La cosa comença forta amb una pel·li d'en Ryan Gosling. Que es diu El especialista. Sembla que és una comèdia de riure sense parar. Ara la posem.
Ai, aquesta no, aquesta és la Renés Elsweger, amics, que l'hem felicitat aquest matí a l'Home 10. No m'esperava que m'apareixeria aquesta dona. Ara sí. Heu sentit allò d'en Weinstein? No, què ha passat amb en Weinstein? Un altre cop? Ha passat alguna més amb en Weinstein? Podria passar alguna més encara? Bé, The Fall Guy. The Fall Guy, el noi caigut, no? El noi de les caigudes. S'ha de repetir el judici en en Weinstein. Com? Per què? Aquesta pel·li de Fall Guy, aquí es diu El Especialista, però a Sud-amèrica es diu, té un altre nom divertit, que és... Ara us ho ensenyo. El Especialista té gràcia perquè ja hi havia una pel·li que es deia El Especialista, de l'Estalón, dels anys 90, si no recordo malament, amb la Sharon Stone. Va, mirem les imatges. Això és el pòster de la pel·lícula de Fall Guy amb Ryan Gosling i Emily Blunt, del director de Bullet Train. Que no estava malament, Bullet Train, no? Era una pel·lícula divertida. L'Especialista. Aquí veiem el títol de Llatinoamèrica. Profesión Peligro. David Leitch, director de Tren Bala. Profesión Peligro. I Animax també la tenim amb un pòster que evoca les pel·lis dels anys 70. The Fall Guy. Molt xulo el pòster. Aquí també, The Fall Guy, del director de Bullet Train, amb un pòster que totalment de l'estil d'Andrew Struthan, si no és d'ell. Jo diria que sí, Sembla molt als d'Andrew Struthan. Però no sé si és d'ell, no sé pas. Aquest, té tot, aquest sí que és d'Andrew Struthan, sí que és un pòster... Li ha fet tres pòsters, Andrew Struthan, tu. The Fall Guy, un tercer pòster. És el tio que feia els cartells d'Indiana Jones, els Goonies i tot això. Es veu que li ha fet els cartells, també. Almenys jo m'hi jugaria... Vaja, m'hi jugaria alguna cosa. Cap part del cos, però... Aquí tenim en Ryan, que segur que està graciosíssim en aquesta pel·lícula divertidíssima. Però bé, anem a veure de què va. Dirigida per en David Leitch, que a part d'aquesta pel·li del Tren Bala també ha fet Deadpool 2 i algun capítol de John Wick, sembla. Doncs la pel·li porta en Ryan Gosling, l'Emily Blunt, l'Aaron Taylor Johnson, en Winston Duke i altres actors i actrius com Hannah Waddingham, que sortia a Ted Lasso, i altres. És una pel·lícula molt divertida, esperem. Acció, comèdia, drama, romans, comèdia romàntica, cinema dintre del cinema i, a més encara, és un remake. És un remake d'una sèrie de televisió que es deia The Fall Guy. No sé si algú la pot haver vist o la pot recordar. The Fall Guy era una sèrie de televisió d'acció i aventures. Que era, doncs, d'això d'un especialista de cinema. I aquí veig aquests cartells. Això és una sèrie que devia emetre's a l'any 90. 91. No, espera, ara t'ho dic, quin any exactament. De l'any 81, tu. Clar, 1981. O sigui, ha plogut, Una sèrie dels anys 80. Va durar de l'any 81 al 86. 5 temporades, 113 capítols, les aventures d'un actor de dobles de risc que per la nit treballa com a caçador de recompenses. És a dir, durant el dia és especialista i durant la nit caça dolentots. O sigui, no sé quan dorm aquest tio, perquè els rodatges comencen a les 6 del matí, o sigui, no té vida. Directament no dorm. No? És que és absurd totalment l'argument. Però bé, endavant.
Doncs sí, es veu que és un remake d'aquesta sèrie de televisió, però en plan més comèdia, pel que veig. I el títol... Aquí l'argument és... Ell és doble d'acció i, com tot el món a la comunitat de dobles d'acció, explota, rep trets, s'estavella, travessa finestres i cau des de les més grans alçades, tot per entretenir-nos. I ara, recent sortit d'un accident que gairebé acaba amb la seva carrera, aquest heroi de classe treballadora ha de localitzar una estrella de cinema desapareguda, resoldre una conspiració i intentar recuperar l'amor de la seva vida sense deixar de fer la seva feina cada dia. Què podria sortir bé? Diu aquí El Mundo que la pel·lícula és hereva de les Screwball de tota la vida, les clàssiques comèdies tipus Cary Grant i Katharine Hepburn, però a lo bèstia. Cinemania diu que la pel·lícula és un homenatge a la professió més dura de Hollywood. El Hobby Consoles diu que és pura diversió i amor al noble art de creuar els límits de l'impossible. Acció en cine, comèdia romàntica d'acció que brilla amb força. El periòdico li dona un regular i diu que els hi falta química als personatges i que són uns personatges molt matussers. Variety diu que és un remake sorprenent i romàntic. O sigui, tothom parla bé, menys el periòdico. The Hollywood Reporter diu que les interpretacions són encisadores. Una autèntica delícia. O sigui, tothom menys el tio del periòdico que es diu Quim Casas. A tothom li ha semblat una pel·lícula maca. Com l'especialista que feia en Carl Russell, amb Amort? No ho sé. No, aquell no. Aquell era xungo. Va, ara sí... Posarem la pausa a la música i anirem a veure aquest tràiler de The Fall Guy que us he fet patir per veure'l. Anem a veure'l ara. Un segonet. The Fall Guy tràiler. Jo l'he vist al cinema, el tràiler. Tràiler subtitulat, va. Quan dius Fall Guy, ets molt sexy. Ah, sí? Per què? The Fall Guy. Vinga, agafeu-vos fort a la pantalla, o on sigui, que anem a veure aquest tràiler. Ja sabeu, a tota hòstia el volum. Prepareu-vos per l'impacte. Aquí ve. In 3, 2, 1, action! Good. Shout to the heart, and you're too late, darling. You get love, bad name. Anyone but him. I didn't approve him. You know that. You are literally the last person on earth I want to see. It's... Slap the shit out of you. I really could. And I'm open to that in a safer environment. You've been a ghost. No phone call, no text. It's not like I didn't want to apologize. You don't have to explain anything. It was just a flame. So how have you been? God, I hate that thumbs up stunt guy stuff. I'm the director. We're gonna set this man on fire. You're a stunt guy. We need to keep it super profesh. Profesh is my middle name. You said your middle name was Danger. How do we do, boss? Really? Yeah. Holster that. Yeah, it's holstered. It's done. Forget. You never saw it. Tom Ryder, the biggest action star on the planet, is missing. You need to bring him back. Bond. Jodie's movie is dead. Why me? You're a stuntman. Nobody's gonna notice you. That's your job. No offense. I mean, some taking. You find Ryder, save Jodie's film. You get the love of your life back. I'm not the hero, I'm just the double. Not today, you're not. Tom, we only need you back on set, pal. Dead body on ice? He was so dead, Gail. He was super dead. He has got himself involved with some shady people.
had no choice. I had to do some Jason Bourne shit. They were trying to kill me. And not in a fun way. You can make it, you can make it. You can't make it. It's too dangerous. Down these stairs. What happened to your face? You look terrible. You look amazing. You fall down, you get right back up. How far would you go for the one that you love? I'll buy you a drink when this is over. Engage your core. Want to go to a beach somewhere? Drink a spicy margarita. Make some bad decisions. Yes. Hosti, m'han conquistat amb aquesta pel·li, ja la vull veure. Tot em feia gràcia. No, us juro que no estic borratxo, però m'ha fet gràcia tot el que veia. En fi. Pues té molt pinta de ser divertida, tu. Jo, a mi m'agraden aquestes pel·lícules. En fi. Vinga, doncs, a veure-la. Anem a veure-la al cine. Bé, fem una quedada a tot el club i anem a veure la pel·lícula. A veure, que torni la música i passem pàgina cap a la següent. Per això no puc fer clips amb el Cinejau, perquè són massa llargs els trossos emocionants del Cinejau. És tot una emoció contínua. No hi ha càpsules d'un minut d'emoció. Tot són emocions contínues. Va, següent pel·lícula que s'estrena demà. I porta una actriu que potser no l'haureu vist gaire, no haureu vist gaire les pel·lícules d'ella. No li donen gaires papers, no està de moda, pobra. Potser us soni el nom lleugerament. Es diu Zendaya! La Zendaya, amb Josh O'Connor, amb Mike Feist, presenten una pel·lícula de Luca Guadagninos que es diu Challengers. Challengers, aquí la tenim. De què va això? Mirem els pòsters, preguntem-nos. En quina una es ficarà la Zendaya? Ai, Zendaya. Ah, és sobre tennis. No havia pillat fins a la sisena foto, que era d'una pel·lícula sobre tennis. Challengers, es diu. És de jugadors de tennis. Ah, mira, per si el pòster surt aquí amb les ulleres de tennis. Però potser el pòster que he vist primer no hi eren aquestes coses. Deixem-ho mirar. Mira la Zendaya, sempre tan fashion. Dona el tipus, de jugadora de tennis. Sí, no m'havia fixat que hi havia aquests jugant tennis a les ulleres. Va, doncs... Un coet que es deia Zendaya va matar astronautes i civils? En sèrio? Bé, aquesta pel·lícula sobre tennis, The Challengers, o Challengers, que té el títol original en americà, no li han canviat. Ah, sí, el Challenger, és veritat. Encramos de l'explosió del Challenger, que deia la trinca, sí, sí. Ambientada en el competitiu món del tennis professional, en què la jugadora, convertida en entrenadora Tashi, ha aconseguit transformar el seu marit Art en un campió de Grand Slam. Després d'una ratxa de desfetes, la Tashi l'inscriu en un torneig Challenger, el torneig professional de menys nivell, en el que ha d'enfrontar-se a Patrick, l'exnòvio de Tashi i exantic millor amic d'ell. Quin embolic, no? És un drama romàntic i embolicós sobre tennis. Doncs tothom parla bé de la pel·lícula, el diari El Mundo, 4 estrelles... El tennis, com el més brillant i divertit dels orgasmes, Luca Guadagnino converteix l'esport de Nadal en l'escenari perfecte, rítmic i febril d'un triangle passional i eròtic. Collons. El Janire Zurbano de Cinemania diu que és una àgil i intel·ligent dissecció de les relacions humanes i que és una pel·lícula tremendament sensual, però no sexual, desacomplexada i excitant.
El Hobby Consola es diu que és un addictiu frenesí de tennis i cinema amb una Zendaya irresistible. The Guardian diu que és una comèdia dramàtica tremendament absorbent, amb una actriu principal genial, en plena forma i amb vibrants diàlegs a l'alçada. Tothom parla de la peli. Mira, The Independent li dona 5 estrelles com si fos una obra d'art. Un psicodrama emocionant, embriagador i extravagantment sexy. La pel·lícula esportiva més apassionant dels últims anys. Collons, The Hollywood Reporter, intel·ligent, sensual, rebosant d'atenció sexual. Carai, tu. Variety, tòrrit i elegant triangle amorós. T'ho juro que jo per aquesta pel·li, pel pòster, no donava un duro. Tu, no, t'ho juro que no us donava un duro. Però mira, m'estan deixant sorpresa aquesta gent. Perdó, el títol en castellà havia dit que era Challengers, però no m'he equivocat, és Rivales, val? Li han fotut Rivales. Ja Rivales, eh? Ja té vales, Rivales. Va, doncs anem a veure Rivales trailer subtitulado. A veure si el trobem. Vinga, Rivales, que aquí posa Desafiantes. Deu ser el tràiler en llatinoamericà, però està subtitulat, o sigui que és el que us posaré. Agafeu-vos fort per veure el tràiler dels Rivales, aquests. Aquesta història de tennis amb la Zendaya. Agafeu-vos a la cadira. Mentrestant jo menjaré galatetes. Hi. Hey. Tashi Duncan. She's gonna turn a whole family into millionaires. She'll have a fashion line, a foundation. You were incredible today. Thank you. I mean, it wasn't even like tennis. It was an entirely different game. Hey, come hang out with us later. Want me to come tuck you in? No, we can just keep talking. How often does this happen? Going after the same girl? Not as often as you think. We usually have different types. So you're saying I should be flattered? Aren't you everybody's type? Come here. Which one of us? Qué bé, no? He's not in love with you. What makes you think I want someone to be in love with me? It's nice to see you lit up about something, even if it's my girlfriend. Ay, ay, ay. Art's got his coach, Tashi Donaldson, who also is his wife. I'm playing for both of us, Tashi. I think maybe we're disturbed by the fact that she could have been into someone like me. When we were teenagers. When we were teenagers. Hey, I love you. You don't know what tennis is. It's a relationship. We went somewhere really beautiful together. Let's go! I'm taking such good care of my little white boys. I assume you planned this? Not this part. Molt bé, molt bé. Sembla una pel·lícula que, bueno, sembla distreta, no? Bona nit a l'Ombra de l'Aranya. Això em recorda que li hauria de dir... hauria de posar almenys el Twitter, no?, que estic en directe. És que no ho he anunciat enlloc. Posarem el Twitter. Estem en directe fent allò del Cinejau. Au. twitch.tv/JauFible. Vaig a fer també un...
Hola, amics. Estem en directe des de fa una estona, des de les 10 gairebé, fent el Cinejau, aquest programa tan fascinant de cinema que explico les pel·lícules que s'estrenen. Ok? Doncs ja portem dues o tres. La primera era amb en Ryan Gosling i ara aquesta amb la Zendaya, tu. Sí. Portem dues o tres? Ja no me recordo. Vinga, endavant el programa. El tenis m'avorreix. Molta Zendaya i molta cosa de moda i tal, però millor que productes espanyols, en fi. Sí, sí, clar. Sempre. Millor que subproductes espanyols, qualsevol cosa. Va, doncs ara li posarem un link aquí, twitch.tv/jaufible, que sóc jo. I ho llenço. Ja està, ja he avisat a prou gent. I ma mare també l'hem d'avisar. La ma mare, que si no, ma mare ja no entra a veure'm, eh? Què deu mirar? Deu mirar el TikTok. Estem en directe. Per mi que està mirant TikTok i no em mira a mi. Mira turcs. Mira turcs al TikTok. Bueno, va, continuem. Rivales, hem vist el tràiler d'aquesta pel·lícula, Challengers, Rivales. Bona nit, Paulisca, visca la Paulisca. Estem fent el programa de cinema, portem ja dues pel·lícules, només dues, L'especialista, d'en Ryan Gosling, i Rivales amb la Zendaya. La següent pel·li es diu Siempre nos quedará mañana, o aquest títol li han posat en castellà, i és d'Itàlia. Títol original, Che ancora domani. Che ancora domani. Aquí tenim el cartell. És una pel·lícula dirigida per Paola Cortellesi, amb guió de Furio Andreotti, Giulia Calenda i la Paola, tots plegats. Protagonistes, la mateixa Paola Cortellesi, amb Valerio Mastrandea, Vinicio Marchioni, Romana Maggiore i altres éssers. Comèdia dramàtica, romàntica, ambientada en els anys 40 i familiar. Ho té tot. Què volia dir-vos? Anem directament a veure el tràiler, no? El tema és una filla gran que s'espera a casar-se ràpidament amb un noi de classe mitjana i espera amb això lliurar-se de la seva família. Les crítiques són molt positives. Cinemania li dona 5 estrelles, com si fos una obra d'art. ABC 4, The Guardian 4, i altres notes ja per ahí. Sempre nos quedarà mañana. Anem a veure si podem trobar el tràiler. Ja el tinc. El paradís de les senyores, versió premium. No ho sé. Ara veurem. Aquí està. Mira, en blanc i negre, eh? Que c'è la testa vuota, te. Che fa? Sta zitta. Mannaggia. Tu pensa a portare i soldi a casa da una mano stinca pace di tua madre. Si può sapere perché questo è il primo giorno via più di me? Quello è uomo, no? Alla fine dei conti, te, hai una brava donna di casa. Perché me leva dai mano? Non glielo puoi meno sempre. Se no si abitua. Una. Ma forte. Hai visto gli americani quanto sono belli, oh? C'hanno tutti i denti. Tutti dovete schiattare. Perché mi pia se sposa un signore, non pensente come voi. A miserabili. Se penso che quando te ne andrai non ci sarà più una donna dentro a sta casa. Me la vento ogni mattina da 30 anni. Mi sono distratto un attimo e quello ti sei rubata. L'uomo te lo devi scegliere bene, eh? Giulio è quello giusto? Non ci devi andare più a lavorare. Ma non lo so, dimmi te che te lo sei scelto bene. Che c'è da guardare?
Sono un po' dei mesi che mi rubo qualche sordo dai lavoretti mia. Non ho capito come rubi, sono i sordi tua. C'è sta la posta, è per voi. Pensa ai figli, pensa a Marcella. È proprio a lei che penso. Esterna. Ma perché ti fai trattare così? Te però sei in tempo. Pure te, ma. Perché non lo so, non lo so, non lo so, non c'è. Sembra maca. No? Sembra, sì che sembra maca, no? Vinga. Sempre ens quedarà demà. Següent pel·lícula. The Palace. Per què els italians sempre van en samarretes imperi? No sé, deu ser una cosa italiana. The Palace, una pel·lícula de Roman Polanski que encara cueja, tu. Encara cueja i encara troba actors que li facin... que no el censuren, vaja, que no el... com es diria? Que no el cancelen. I déu-n'hi-do, hi ha bastants actors bons en aquesta pel·lícula. El guió... El direcció i guió de Roman Polanski, també guionitzat per Jerzy Skolimowski i Eva Piaskowska. Protagonistes, Oliver Masucci, Fanny Ardant, en John Cleese de l'Hotel Fawlty, i dels Monty Python. En Joaquim d'Almeida, que ara feia temps que no li veia el pèl, tu. I altres éssers, com Mickey Rourke i Luca Barbareschi, Fortunato Cerlino, Milan Preschel i altres éssers meravellosos. És un drama, comèdia, ambientada en Nit Vella, Any Nou i comèdia negra. El tema és... L'Hotel Palace és un extraordinari castell dissenyat a principis del segle XX, situat en plena Vall Nevada de Suïssa. Cada any acull a hostes adinerats de tot el món en aquest ambient gòtic i de conte de fades. I a la... com es diu víspera en català? Víspera? Revetlla? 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 És revetlla? No, no és revetlla. O sí, no, és revetlla, no, és... com es diu víspera en català? Revetlla? Segur que revetlla és víspera? Sí? Pensava que víspera era... Víspera és el dia abans d'una festa, no? Doncs a la revetlla de l'any 2000 s'han reunit tots per un esdeveniment irrepetible. Una multitud de cambrers, porters, cuiners i recepcionistes estan allà per atendre les seves estranyes necessitats. Hans Sueli, el dedicat director de l'hotel, de 50 anys, inspecciona el personal abans de l'arribada dels hostes, deu ser en Joaquim d'Almeida, recalcant-los que, encara que sigui l'amanecer, com es diu, amanecer, ara no em ve, l'alba d'un nou mil·lenni, no serà la fi del món. El que en realitat està a punt de produir-s'hi és una guerra lliurada pels capricis i excentricitats dels hostes de l'hotel. No entenc res de l'argument, però bé. Les crítiques semblen bones, en general. El diari El Mundo diu que en Polanski torna amb la pitjor sanya i la més terrible de les comèdies. S'esforça en que tots els acudits sonin a ranci, lleugerament homòfobs i, evidentment, misògins. El periòdico diu que la pel·lícula és gordòfoba, islamòfoba, russòfoba, misògena i la pitjor pel·lícula de la carrera del polac. A més, tot un misteri. Ningú podria imaginar que Polanski fos capaç de caure tan baix. Això diu el periòdico. Sergi Sánchez diu que la pel·lícula sembla haver fet una pel·lícula contra el públic. El
tothom que pensi que en Polanski hauria de ser cancel·lat, De Palace li dedica bromes a dadistes, sexistes, escatològiques i islamòfobes. Impossible imaginar una pel·lícula més lletja, vulgar i decadent. Sergi Sánchez, de La Razón. Pepa Blanes, de la cadena SER. Una sàtira grotesca i absurda. Polanski desbarra amb una comèdia viejuna d'un altre temps. Una casposa sàtira contra els rics, diu el diari japonès. Se'n riu d'ell sense pietat, però ho fa de manera simplona, fàcil, i rància i casposa. Collons, s'han quedat a gust. Cinemania diu que Polanski estrena una comèdia disparatada on no guarda les formes ni reserva res, com una espècie de comiat caòtic, un disbarat lleig i antipàtic, un TVO sarcàstic. I el Variety diu que és una debacle sense gràcia. Polanski i la comèdia mai han fet bones... mai han sigut bons amics. Home, el Ball dels Vampirs al seu dia feia gràcia. Passa que no m'agradava el final, però... Al final em posava trist, però tot bé, no? Pirates, aquesta, de Pirates, aquesta sí que... Pitjor que Pirates, doncs això diuen. Diuen que és pitjor. A veure, va, doncs anem a veure The Palace, el tràiler d'aquesta atrocitat d'en Polanski. The Palace, tràiler subtitulat. Però si surten en John Cleese, jo a mi ja em tenen, eh? Em tenen un peu a dintre. At 8 o'clock, a lot of very important people will dine at our tables. He's always had a problem doing his business in the snow since he was a baby. Come on, shit, we don't have all day. Bubbles of champagne will gush from their noses and ears. Computers all over the world are about to crash. We'll be two of the richest men on the planet, all right? Oh my God! Mitternacht werde ich sie alles verlieren. This will require your absolute discretion. Something bad? Oh yes. Дорогие россияне, дорогие соотечественники, сегодня на меня возложена обязанность главы государства. It will have to be done during the fireworks. Excellent. Carai, no tenen vergonya en dir que és la comèdia del mil·lenni, eh? No de l'any, no de la dècada, del mil·lenni, tu. És un tio modest en Polanski, eh? Doncs res, endavant. Alguna cosa més? Sí. La següent pel·lícula és una pel·li que es diu Mamífera. I espera't un momentet, a veure quantes ens en queden. Uf, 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 no s'acaben mai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hòstia! Bueno, amics, anirem a dormir les 12 passades avui. Almenys jo. Mamífera, la següent pel·lícula que s'estrena avui. Almenys jo. Mamífera, la següent pel·lícula que s'estrena avui. Un segonet. Documentals i espanyoles no cal. Ja veurem. Aquesta és espanyola, si no m'equivoco, de Liliana Torres. Mamífera. Aquí tenim, el títol és bo, Mamífera. Dirigida i escrita per la Liliana Torres, que, bueno, no l'havia escoltat mai. Protagonistes, la Maria Rodríguez Soto, Enric Auqué, Ruth Llopis, Anna Alarcón, Mireia Aixalà, Anne Perelló, Amparo Fernández, Anna Bertran i altres, com Maria Rivera i Tian Toses. A casa seva la coneixen, efectivament, pot ser. Però a veure, anem a veure què més ha dirigit aquesta noia. La Liliana Torres ha fet pel·lícules com Què hicimos mal, A llatí, Un capítol de cites i Family Tour.
La Lola gaudeix d'una vida feliç amb la seva parella, amb Bruno, fins que un embaràs inesperat revoluciona els seus plans. I tot i que la Lola sempre ha tingut clar que això de ser mare no va amb ella, ara se sent qüestionada per les expectatives socials i s'enfronta als seus temors interns. Durant els tres dies que tenen... Durant els tres dies que han d'esperar, fins que arribi la seva cita a la clínica, la Lola s'apropa a les seves amigues i la seva família amb intenció de reafirmar la seva decisió. Bruno tampoc s'havia imaginat mai com a pare, fins ara. Les crítiques són, com ara, positives, més aviat. Diuen que actuen bé i tal. Un tema complicat, dolorós i a vegades formós, diuen. El que no sé, si va d'avortament, no entenc si va d'avortament o de maternitat. No acabo de pillar-ho. Anem a veure el tràiler. A veure si ens ho desvetlla. Un capítol de cites. Block, next, red flag. Podríem dir-ho que sí, però va, anem a donar-li l'oportunitat de... A veure què tal aquest tràiler. Vinga, tràiler, tira endavant! Recuperando publicidad. Buen día. No, ets... Ai, amor, va. Però aquella silueta abandonada no era un buit. Ai, és catalana. Al revés. Era biologia. Adéu. No sé, hi ha alguna cosa que no veig del tot clara. No la veus inflada? Ho veus? El què? El què? Sí, sí, posa'm en molta, que tinc molta gana. Tinc uns desitjos. Bé, t'espera, Rangers. No, mai. És que s'ha quedat dormint al cotxet, la Lia. Saps que hauria d'estar dormint? Jo hauria d'estar dormint. Què passa? Estic embarassada. Joder, què passa? Que tenies càncer o alguna cosa així? Tu no et veus sense fills per res del món. No. Bueno. Aviat m'hauré de comprar un reborn perquè em facin cas. Espera, que hi havia una escena final eliminada. Vull dir, hi havia una escena sorpresa al final del tràiler. Què dir-vos? No sabia que era catalana. Pel·lícula catalana, doncs. Espanyola, catalana. Que... Ves que han de dir si els periodistes se'ls poden trobar a un bar de còctels barceloní, que és una òbvia merda. No, seran condescendents, i amb aquesta condescendència amb la merda portem 30 anys. Home, no siguem així, no siguem així tampoc. Diu en Jordi Galderic, té pebrots que la cosa aquesta la roden en català i a TV3 ens ho enxufen en castellà catanyol. Lo de cites. Bueno, sí. Però això no és cites, això era una pel·lícula que es diu Mamífera, que la directora ha dirigit un capítol de cites, la Liliana Torres. Jo crec que estic a favor de la indústria del cinema català, que fan molt poques pel·lícules i s'haurien de fer moltes més. Aquí, Catalibut haurien de fer. Catalibut, un Hollywood a Catalunya, tu. En Jordi Galderic diu, això és clarament un episodi de cites glorificat. Bueno. No, perquè és una parella. Les cites només és una cita, això és una parella ja consolidada. Ai, com sou, eh? Sou molt malignes. Ai, ai, ai. Següent pel·lícula, aquesta us agradarà. Aquesta sí. Aquesta crec que sí que us seduirà. És el que estàveu esperant. Aquesta no crec que hi hagi cap però. És Rabos el musical. Titoles el musical. Ja era hora de que fessin la pel·lícula Titoles o Rabos o Tites el musical.
aquí tenim, dels productors de The Greatest Show i el director de Borat. Titoles, el musical. Aquí veiem aquestes imatges. Rabos. Bé, no hi ha gaires imatges. Ara veurem de què va. Bé, doncs, Rabos, el musical, té de protagonistes Aaron Jackson, Josh Sharp i, atenció, un dels preferits de la Sílvia, en Nathan Lane i Megan Mullahy, Megan Thee Stallion i Bowen Yang, entre altres éssers. Dirigida per Larry Charles i escrita per Aaron Jackson i en Josh Sharp, basada en un musical famós que es diu així, Dick's The Musical. Una comèdia divertida, musical, sobre homosexualitat i també comèdia negra. Craig i Trevor, dos rivals en els negocis, narcisistes i fanfarrons, descobreixen que són bessons idèntics separats al néixer. A partir d'aquest moment, decideixen intercanviar-se per aconseguir que els seus pares divorciats tornin a estar junts. Hòstia, quina història. Cinemania diu que la comèdia musical és d'un nivell altíssim. Les cançons tenen ànima, el repartiment és excel·lent. Però patina la pel·lícula per la Megan Thee Stallion, que es veu que no li agrada com ho fa. San Francisco Chronicle diu que la pel·lícula és delirant i demencial, versió LGTB de The Parent Trap, sobre l'acceptació de l'amor en totes les seves formes. La majoria de les crítiques són amables amb la pel·lícula, però no l'acaben de deixar perfecta. La pel·lícula més estranya i dement de l'any, un musical grotesc i sovint grotescament divertit que resultarà una prova de resistència per molts. Bé, doncs va, anem a veure el tràiler dels Titoles al musical. Rabos the Musical. Per què es deu dir Rabos el musical? This is Craig Tittle. Thanks, doll. And this is Trevor Brock. You have a good day. My cock is fucking massive. It always leaves the ladies sore. The money just keeps rolling in. The good times never stop. There's never been a man like me, and I'll always be on top. Craig Tittle, Trevor Brock, my two top salesmen. You two motherfuckers look like y'all could be twins. I think we actually look very dissimilar. The only thing I have from the dad I never knew is half of a locket. We must be brothers. Not just brothers, Trevor. Twins. Wow, we're twins. We're fucking identical twins. If mom and dad got married again, then we'd have a real family. What if we trick them into getting back together? What are you doing here? The twins. Service. This is my palace, built it brick by brick. So get in the line, drop on your knees, and suck my fucking dick. Should I open another bottle? I know it's our second, but we're not Baptists. Should we drown them in the bathtub in the old-fashioned way? Y'all fucked up. I'm gay. Queer as a $3 bill and just as thin. Life's a fucking hand job, and I only play to win. God. Wow, a lady boss. I guess it really is the year that it is. I'm so sorry. Did you say sewer boys? Disgusting. They're not disgusting. They're gay culture. Què collons és això? Però què és això? Quina pel·lícula és aquesta? En fi. Sembla curiosa. Com a mínim curiosa. Pausa, pausa. Aquí està. Vinga. Següent pel·lícula. Es diu Ama Glòria. I em sembla que és francesa. Ama Glòria. Ama Glòria. La pel·lícula és un drama sobre infància i immigració.
Cleo, de 6 anys, que a la seva mainadera Glòria... Cleo, de 6 anys, estima la seva mainadera Glòria més que res en el món. Quan la Glòria ha de tornar a Cabo Verde o Cap Verd a cuidar els seus propis nens, totes dues han de treure el màxim partit del seu últim estiu juntes. Un drama, carai tu. Protagonistes, Luis Maroy, Panzani, Arnaut Rebotini, Ilsa Moreno Zego i molta gent. Amb guió i escrita per Marie Amachukeli Barsac i també Pauline Guena. Quin follon, tu, difícils de dir aquests noms, eh? La pel·lícula té unes crítiques amables, sembla, en general. Diuen que és commovedora i tal. A veure, Ama Glòria, a veure què tal és el tràiler. Ai, fills meus. Tartarruca. Oh, c'est parfait, ça. On continue. À demain, papa. Non, non. Allez, on va. Au revoir. C'est qui ça, hein? Qu'est-ce qu'il y a, Gloria? Je dois partir pour rentrer chez moi, dans mon île. Qu'est-ce que tu fais, là? Cléo! C'est Gloria, elle me manque. Demain, j'appelle Gloria et je vois ce que je peux faire. C'est pas dit chez toi. C'est piti, mais c'est chez moi. Et si ma mia figlia? E ben passa ferro con. Gianflor, quanto vês pouca flor filha? Tieni duas filhas na casa. Home, no sé. Dramon, sí. Bueno, en fi. Passem pàgina. Ai, merda. Bueno, és igual. Per on anàvem? Ama Glòria, ja l'hem vista. Ara ens toca una pel·li amb un nom difícil de pronunciar. Hammarskjöld lucha por la paz. Hammarskjöld. Collons, tu. Quin títol, tu. Me cago en dena. És una pel·lícula de Suècia. I aquest de la portada, que sembla Michael Keaton, en realitat és un tal Mikael Persbrandt. Hòstia, és com el clon de Michael Keaton, no? Podria fer de Batman. És clavat, el tio. Mira'l. S'assembla bastant. S'assembla bastant. Bé. Drama, thriller, Guerra Freda, anys 60, biogràfic, basat en fets reals. El tema és, a la Guerra Freda de 1961, el diplomàtic i economista Dag Hammarskjöld puja un avió en un intent desesperat per negociar un alto al foc amb els seus enemics després de dirigir les tropes de la ONU a la seva primera operació bèl·lica. Una pel·lícula que fa accessible al món de la política, les traïcions i els interessos creats en el que es movia Hammarskjöld. Un relat sòlid però especulatiu sobre el secretari general suec de la ONU, la mort del qual segueix sent un misteri. Hammarskjöld. Es veu que era, doncs és un cas real tot plegat. Ja veieu.
Hammer's Hall trailer subtitulat. No el veig, no el trobo subtitulat aquest. Lucha por la paz, a veure si així el trobarem. Lucha por la paz. Tampoc. Hammer Hall, Lucha por la paz, només el trobo en castellà, el trailer, eh? Posarem en castellà, tu. Què hi farem? Da Hammarskjöld se ha convertido en una estrella mundial del escenario diplomático. Hay un golpe militar en marcha en el Congo. ¡Stop or MIT! La primera reacción a la descolonización. La ONU sigue comprometida con la unidad y la libertad del Congo. No quieren cambios. Ansían el poder. Buenos días, señor Hammarskjöld. ¿El día es bueno? La descolonización ha fracturado el Congo. La diplomacia no les funcionará. Nuestro objetivo es conseguir la paz. Patrice Lumumba ha sido asesinado en Katanga. Por favor. Nunca he pensado qué sería de mi vida después de la ONU. Les va a entregar todo lo que hemos construido durante generaciones. Hay miles de personas en riesgo de muerte. No podemos permitírselo. Hoy nos han seguido. No tengo nada que esconder. Bienvenido, señor presidente. Quiere enviar soldados. Una fuerza de paz. Ha cruzado la línea. Violentos conflictos de intereses entre superpotencias. ¿Por qué actué de ese modo? Es su objetivo principal. Hice lo correcto. Veu espessa aquesta, es veu densa, eh? Aquesta es veu densa. No m'acaba de convèncer. Però bé. Següent pel·lícula és un documental sobre la Joan Baez. Ja sé que documentals ens tiren una mica enrere, però a mi la Joan Baez em cau bé, així que li farem una ullada. Un documental sobre la Joan Baez. Aquí la tenim. Mira que mona era la Joan Baez de joveneta. Bé, doncs, Joan Baez, documental sobre música, biogràfic, dirigit per Miri Navasky, Maeve O'Boyle, Karen O'Connor i tal. Al final d'una carrera de 60 anys, la cantant i activista llegendària Joan Baez mira enrere amb honestitat i profunditza en el seu interior mentre intenta donar sentit a la seva llarga vida que ha fet història i a les lluites personals que ha mantingut en privat. Déu-n'hi-do la Joan Baez. És una superheroïna, la Joan Baez, és fantàstica. Com es diu? Joan Baez ama nois. Joan Baez. Tenim el trailer subtitulat? Sí, doncs endavant. I don't think anybody at a young age who gets famous has the slightest idea that it'll ever end. I've always said I wouldn't want to do a farewell tour because people who say that always come back. Maybe it'd be nice to celebrate 55 years of it. Here she is, man, Miss Joan Baez. I was the right voice at the right time. You just shot me in another hole, stratosphere. What does fame mean to you? What fame actually is, I don't really know because I don't consider myself famous. I think there's a difference in being well-known and being famous. If I could write my entire history, whether it has anything to do with facts, nobody will ever know, because we remember what we want to remember. The panic attack stuff started early. And then the anxiety just heightened and heightened.
I walk out on the stage and he said, oh, she looks so peaceful. Exactly the opposite of what was going on inside. But I was aware that there were sorrows way greater than mine. Nonviolent action was what I was born for. I knew that I belonged there. And then Dylan showing up. Well, I'll be damned. Here comes your ghost again. I was just there riding the wave with him. I think Dylan broke my heart because it was so shattering. That, I admit. And I was really addicted to the activism. There's no way I could have been intimate. And I didn't know that yet. I'm not very good at one-on-one relationships. I'm great with one-on 2,000. Ain't gonna let nobody turn me around and turn me around. There'll always be some regret no matter when I quit. Turn me around, keep on walking. Demons still come and go a little tiny bit, but not the way they used to. Gonna build a brand new world. Somebody asked me which decade I like. I said this one. Bueno, sembla un documental interessant, sobretot si t'agrada la Joan Baez. Sílvia Bach diu, la tontata que hi ha de l'Albert Tom diu que ell té proves que va tenir un afer amb Joan Manel Serrat. Periodistes de RAC1 que no toquen ni quarts ni hores. No li feu mai cas a l'Albert Tom. Molt bé, doncs. Gràcies pel consell. Ai, la Joan Baez seguia cantant per aquí. Vinga. Següent pel·lícula. Ens en queden 3, 4, 5, 6. Vinga, va, que només és una mica més d'entusiasme, va. Que ja ho tenim, això. La hierba del diablo. Atenció, pel·li espanyola, també. I a més, de terror. La hierba del diablo, tu. Marihuana, no? Marihuana, la hierba del diablo. No, dirigida per Ángel Ayllón i escrita per Fernando Ayllón, que serà son germà, no? Protagonistes, Max Marieges, No em maregis, i Hamza Saidi i la Lina Cardona, tu. Ja hi som tots. És un thriller de terror. Dos homes surten de la ciutat per començar un nou projecte de treball, però es troben l'Èrica, la Lina Cardona, que és una noia molt guapa, rossa, que l'amor s'hi posa. Mireu-la. Aquesta noia se la troben pel camí. I què els hi diu? Una noia vulnerable i bonica que necessita ajuda després de patir una avaria mecànica amb el seu cotxe. Santiago i Mauro decideixen ajudar-la portant-la fins a la seva remota i desolada casa on ella assegura que viu sola. Però en realitat conviu amb els més foscos traumes i secrets familiars que amaguen una tenebrosa presència malèvola. O sigui tu, la noia guapa en realitat els porta al huerto, tu. Una pel·li de terror de jardiners, més o menys. Veiem aquest tràiler, tu, que té pinta de ser una matança de Texas a l'espanyola, tu. Agafeu-vos fort, perquè això pot ser contundent, eh? Segur que hi haurà imatges que poden ferir la nostra sensibilitat. Sobretot si tenim... Vamos a Cali, nos vamos a pegar una bacanal. No, a mí no me líes. Para, un segundo. ¿Qué? Un segundo. Me varía hace un momento. Nos acercamos a casa y vamos a por las herramientas. ¿Les puedo ofrecer algo de beber? Estaría de putísima madre. Okay. No, muy amable, pero es que nos tenemos que ir. Salud. Hola, cariño. No voy a caer muerto en nada. Te amamos. Joder, que se ha vivido más de la cuenta. Siento que te conozco de toda la vida. Hostia. Me encuentro fatal. Creo que me voy a morir. Amor, te amamos. Sí, mucho, papi. Adiós. ¿Esto es tuyo? ¿Por qué no me dijiste que eras casado? Me encuentro muy mal, tío. Vámonos, Max. La llave, coño. Seguramente se te cayó cuando estabas intentando esconderme nuevamente el anillo. ¿Pero crees en el destino? ¡Hostia! ¡Qué masacre!
Jo aquí, jo si fos, jo, si fos el protagonista, caic de quatre potes amb aquesta tia. En fi, molt malament. És el terror de tot home, que et surti un pibon i et porti al huerto i sigui un assassí en sèrie. En fi. El poder de les floretes. Sí. A veure... Home, a veure, no sé si es veu dolenta o no. Sembla que es veu més aviat bé, la pel·lícula. M'esperava que fos pitjor. Va, següent pel·lícula és un documental també, musical també, sobre en Ryuichi Sakamoto, que també en cau bé, pobret, que va morir fa poc. Actor, músic... i altres coses. El vaig veure en concert una vegada a Barcelona... Ai, Ryuichi Sakamoto. Un documental íntim que serveix de comiat al difunt geni japonès. Últim testament, excepcional i commovedor. Aconsegueix captar més o menys la carrera d'aquest músic japonès que, doncs que per exemple, va fer la música de Bon Nadal, Mr. Lawrence... i va protagonitzar la pel·lícula amb en David Bowie i tot. Anem a veure el tràiler subtítol... Bueno, en castellà. A veure què tal. La Sílvia diu ja Michel Jarre continua actiu, oi? Sí, jo crec que sí. També diu Vangelis, Sakamoto, tots han anat passant, tremendo, tremendo. Bravo, diu la Cris Olivet. Ai, fills meus. Gràcies, públic. Gràcies, Paulista. Vale, va, següent pel·lícula. Ja queda menys. Un àngel llamado Rebeca, un altre documental espanyol. Narra la història d'una jove en procés de canonització. Un documental de l'Opus, tu. Nascuda en un poble d'Alacant i que va patir una malaltia a l'edat de 20 anys. Això té pinta de documental de l'Opus Dei. La Razón, que també és de l'Opus Dei, diu una joia. Vinga, a patir. Rebeca. Ningú l'ha vista, no hi ha crítiques de ningú, o sigui que no tinc ni idea de... Això és com Camino, però en sèrio. Però preparats, gestos, ara us punxo el tràiler. El cielo no puede esperar, diuen. Bueno... Bueno, a veure si de veritat veurem la llum. Aquello explotó. Y al abrir la puerta de la terraza, de la chimenea esa saltó un trozo de uralita y se le estampó en toda la frente.
justo aquí. Rebeca, desde bien pequeña, llevó la cruz de su enfermedad, con alegría cristiana, porque no perdía la sonrisa por nada. Había gente que le decía, ay, mira, mi hija, ¿has visto qué melena tiene? Tú no tienes esa melena. Ella tuvo que sufrir mucho esos momentos, pero no lo aparentaban. Le encantaba hacer bromas, gansadas, me llamaba para todo. Venga, Laura, vamos a hacer esta cosa, vamos a hacer esta otra. Cómo era capaz de salir de ella misma y estar pendiente de los demás. Su bondad, su simpatía, su carácter. Que alguien viva una enfermedad siendo tan joven y que sea capaz de vivirla, haciendo que su sonrisa y su alegría todavía sea más cautivadora. Y el padre López asienta la cabeza y dice, ay, ay, tú no sabes que hay muchos ángeles sueltos por el mundo. Yo, Rebeca, ni sabía que existía. Y un día me dice, mira, te voy a dar una estampa. Rézale que te curará. Y caminando, simplemente giré en un momento determinado la mirada y ahí la encontré. Pide por la pronta y total curación de Santi. Siempre ha sido como mirarla a ella y que me diera fuerzas para seguir. La curación se ha dado, y se ha dado en lo más importante, que es la persona. Se ha dado dentro de su alma. Todos los días hablo con Rebeca. Yo, ay, Dios mío, le pido egoístamente que me ayude. Tengo la estampa de ella en el monedero. Y todas las noches de Dios, llueva o truene, esté mala o no esté mala, el padre nuestro, Rebeca. Ay, madre, ¿pero qué le va a pasar a la nena? No ho entès. Va morir i ara pensen que és una santa, des de l'altre món. El cinema espanyol està a tope, sí. Sí, sí. Aquesta té pinta de guanyar tots els Goyas. Joder. En fi. Va, una altra espanyola, va. No volíeu espanyoles? Pues traca de cine espanyol. Bull Run és un documental sobre borsa, negocis, internet, informàtica, sobre bitcoins. Mateu-me. Bitcoins és documental. Ai, espera, espera, control Z. Aquí, m'he equivocat de lloc. Aquí. Un documental sobre bitcoins i coses d'aquestes. Anna és una cineasta, Anna Ramon Rubio, directora i guionista de la pel·lícula. És una cineasta que es dedica al comerç de criptomonedes durant la pandèmia. El seu marit i el seu pare volen que vagi a teràpia i l'Anna decideix, com a exercici de reparació desesperada, fer un documental sobre la febre Bitcoin amb un productor, un equip tècnic de nous especuladors i un pare economista que vol evitar a tota costa que la seva filla s'arruïni en un mercat que no entén. Per ell, les criptomonedes són el tulipà o la bombolla de segells del segle XXI, una estafa de per vida. La història de l'Anna servirà com a cavall de Troia per adentrar-se en un ecosistema cripto a través de testimonis d'experts. La pel·lícula que necessites veure si vols deixar d'invertir en Bitcoin o si vols començar a fer-ho. Cinemania, diu. O sigui, les dues coses. Aquesta noia, diu, l'Anna Ramon Rubio, converteix el que podria ser una cosa avorridíssima en un interessantíssim viatge. La Rasson també sembla que la deixa bé, que ensenya la part dolenta i la part bona de la inversió. I una persona que l'ha vista li dona un 9. Diu que és molt original i que ens fica de ple en el món de les criptomonedes i que no ens el podem perdre, que farà riure i a més ens farà conèixer a fons tot el tema que troca. És còmica i dramàtica. Home, doncs no té tan mala pinta com m'esperava. A veure, a veure. I surten alguns criptobros famosos. Hòstia, això és una festa, això és una festa. He vist el lobo de Wall Street, aquell. Com es diu? El bufalloques de Wall Street, que viu a Andorra. Ah, Wall Street Wolverine. Això, que no me'n recordava. El bufalloques de Wall Street. Me juego lo que quieras a que si busco entre tus amigos de Twitter, en el último año, algo más del 2% se ha puesto unos ojos láser en su foto de perfil. Son tus amigos cripto. Utilizan expresiones como to the moon, portfolio de inversión, comprar el dip o holdear, que viene a significar algo así como que te lleves tus bitcoins a la tumba, incluso aunque se vayan a cero. Bitcoin is going to zero. Zero.
Todos tenemos un amigo que se ha enganchado en las criptomonedas durante la pandemia. Y si tú no tienes uno, ese amigo eres tú. ¿Qué? ¿Qué es lo que está mirando? Está enganchada a especular con moneditas virtuales que encima no es. Ani, que dejes ya los putos bitcoins. Ahora lo estoy pensando. Al parecer podía ser que sí tuviera un problema. Tu trabajo es ser directora del cine. Así que decidí ponerle solución. Iba a hacer un documental sobre criptomonedas. Tengo todo de criptos en la cuenta. La idea es tokenizarla. Money. Ya están hablando del Bitcoin. Criptografía. Cadena de bloques. This system of proof of work. Compramos, tres. Se le asemeja una burbuja. Va a subir al dólar, vamos a hacer millonarios. Esto es un rodaje. No grabes esta mierda. Es una estampida. No se puede controlar. Ya hasta los huevos, coño. ¿Estás viendo? Aquí se jodea. Nadie tiene una puta idea dónde vais el mercado. Sois todos tontos del culo. Estoy haciendo un documental. No es un documental, es el retrato de una obsesión. Hostia, el retrato de una obsesión. Pues mira, te voy a reconocer una... Hostia, no sé què dir d'això, eh? Puf. Quina mandra. A Sundance, a Venècia, i premi especial BAFTA a la banda sonora. Bueno, la següent pel·lícula, per sort... Bueno, va, deixarem la que no és espanyola com a última i fem una altra espanyola que hi ha, que es diu Red Horn, musical espanyola de cinema fantàstic. O sigui, una traca interessant. Musical espanyola, cinema fantàstic i el cartell que sembla que l'hagin fet amb el canvas. Paula Zaragoza a Red Horn, un musical. Una dona deambula per diferents llocs i èpoques a fi d'ocultar la seva veritable natura. Dirigida per Alberto Atsuara i també guionitzada per Alberto Atsuara, encara que això potser atsuarà molt. Va, següent tema. La companyia és Absurdara. Absurdara i el director Atsuara. Joder. Repartiment, no hi surten ni Leo Harlem ni tampoc Santiago Segura. Hi surt Paula Zaragoza, Sergio H. Redondo, Héctor Atsuara, Antonio Soto i Pablo Pérez. Vull dir, són gent, segurament, la primera pel·lícula que fan, no? La pel·lícula ja la podeu trobar sense anar al cinema si teniu Flixolé. Ok? Endavant el tràiler. Agafeu-vos fort, perquè això pinta molt, molt poc de fiar, això. No podría dar una explicación precisa. Solo sé que apareció en mi vida porque no había forma de evitarlo. ¿Por qué hizo aquello? ¿A qué se refiere cuando dice aquello? En realidad se trataba de todo. Yo no entendía nada de lo que hacía, pero... ¿qué más da? Recuerde, todo tiene su importancia en el momento en el que sucede. Qué ruido tan triste el que hacen las mariposas cuando mueren al atardecer. Parece como el viento que se come un retoño sobre adolescentes ensangrentados. La cabeza me estalla por dentro dejando intacta la superficie. Es un enjambre enroscado de preciosas rosas, todas con sus enormes y elegantes tallos. Siempre abandonada a mi suerte. Siempre con una ansia turbia. Siempre con el alma desgarrada para siempre dormitar de nuevo en trayectos inacabables. El hacer siempre beneficia a alguien para que alguien salga perjudicado es la única verdad. Y no morirse, el verdadero castigo. Es la pirómana del bosque española. ¿Estás seguro de todo lo que me ha contado? Sí y no. Sí y no. I no canten. Un musical i no surt ni una cançó en el tràiler, tio. Molt bé, eh? Regolinxis.
I ja, per últim, aquesta no és espanyola. Es diu Riverbed, el estanque de la doncella. És del Líban, una pel·lícula del Líban. Que segurament la faran a dos cines en tot el país, però bé. Un drama sobre maternitat. Després de molts anys sense mantenir contacte, una dona que s'ha vist acostumat a viure sola rep la inesperada visita de la seva filla, que es presenta davant d'ella divorciada, derrotada i prenyada. Totes dues tractaran de reconstruir la seva relació. Les crítiques, només hi ha una, i diu que la pel·lícula, doncs, que... Bé, ni fu ni fa. Riverbed, la posarem en idioma que surti, val? Aquesta ja ni em molesto a buscar el tràiler. Bona nit, Sandruki. Ja és l'última cosa amb què us torturo avui, i després parlarem una mica de la vida, alguna cosa que hagi vist últimament, si potser us la comento, i ja està. El tràiler m'ha molat. Això de que no parlin en el tràiler. Està bé, té algú, no? Sí. Bueno, té algú, té força, té força. Vinga, doncs ja està. Fins aquí les pel·lícules d'aquesta setmana. Esteu contents? Mira que havia començat bé amb l'especialista d'acció Soldat de Fortuna i tot ha anat degenerant. Quin baixón, sí. Perquè et deu agradar en Ryan Gosling, no? Et deu agradar en Ryan Gosling, no? Si no, no ho entenc. Bueno, però es veia simpàtica la pel·lícula, sí. A veure, pel·lícules que he vist últimament... Mira, l'altre dia vaig veure una de l'Almodóvar que no havia vist, Julieta, que és un d'aquests dramons que fa l'Almodóvar, mira. Aquesta, no l'havia vista, tu. I mira, m'agrada la Emma Suárez, doncs em sembla que ho fa molt bé. I l'Adriana Ugarte també ho fa molt bé. De fet, les dues ho fan molt bé. La pel·lícula, ella és la mateixa actriu, bueno, vull dir, és el mateix personatge de jove i de gran. Un drama una mica rocambolesc. Vull dir, què dius? Una mica amb punts d'absurd i exagerat. Però en realitat menys que altres pel·lícules d'Almodóvar. És com que s'ho pren més en sèrio, no? És com ja no té punt... Ja no hi deixa aquella punta d'ironia que et feia pensar... Bueno, s'està rient del públic o s'està cajundejant una miqueta del que està rodant, de la pròpia pel·lícula que està fent? Se la pren amb sentit de l'humor? Ara, a l'Almodóvar, almenys en aquesta pel·lícula, que ja té anys, perquè ja té anys, no la vaig veure, però ja té anys, doncs és com que el sentit de l'humor o l'humor brillen per la seva absència, realment, no? Té el seu estil característic de sempre, però tot el que és humor quasi que no n'hi ha. I l'Almodóvar sempre hi ficava tocs remelassos d'humor que dius, et treien de la pel·lícula una mica o... No et treien, et feien veure la pel·lícula d'una altra manera, com més distant, no? És a dir, no, tampoc més distant, com ho diria jo? Que enmig d'un dramón, com tot sobre la meva mare, aquella, et foti una broma divertida, per mi la vida és més així, no? No és tan melodrama xunguíssim. No sé, és igual.
No estic preparat ara per fer una dissertació sobre Almodóvar. En general m'agrada. Algunes pel·lícules d'ell m'han cabrejat una mica o no m'han sentat molt bé. Però en general m'agrada. Aquesta, doncs, està bé, però no tiro coets, però les actrius i tal ho fan molt bé. I la història, doncs, dintre de tot, doncs, està bé, però no tiro coets, està bé, sense més. I ja està, és l'única cosa que he vist aquesta setmana, a part d'un o dos capítols de Fallout que he de seguir mirant. És que estic molt ocupat, amics, estic molt ocupat. I si hagués de dir alguna pel·li de les meves preferides, doncs la veritat que ja no sé ni de quines us he parlat ja. Esteu bé? Vaig a pensar alguna pel·lícula per recomanar-vos. Encara que sigui de l'any de la Picó. El Hidalgo de los Mares amb Gregory Peck estaria bé. El Hidalgo de los Mares. No l'he vist, aquesta. A veure, amics i amigues, Horacio Hornblower. Aquesta pel·li també és de les meves preferides, Honky Tonk Man, d'en Clint Eastwood. Algunes pel·lis d'en Clint Eastwood m'agraden molt i aquesta és una de les que més m'agrada. És un drama, però també té algun toc de comèdia, una mica de comèdia també hi ha. I està ambientada en els anys de la depressió americana, els anys 30... i va d'un cantant de country, alcohòlic, que es guanya la vida cantant en bars tristos i miserables, diu aquí, i té el somni de trucar en un llegendari programa de televisió, em sembla, i així comença un viatge amb el seu nebot, que en realitat era el fill de Clint Eastwood, en Kyle Eastwood, no el fill que és ara més famós, sinó un altre fill, i és una road movie d'aquestes... amb música, country, cançons del propi Clint Eastwood i la veritat que és de les pel·lis millors de Clint Eastwood per mi. Per mi és de les més preferides del Clint Eastwood i no és potser de les més conegudes. Així que us la recomano si no l'heu vista. Apa, ja esteu recomanats. I la podeu veure, doncs no, sembla que no està enlloc per veure-la de plataformes de stream, a part de Apple TV, on es pot comprar i llogar, i Rakuten TV, on també es pot comprar i llogar, i també a Amazon, que es pot comprar o llogar. Però de veure així només gratis, sembla que no està per enlloc. Si voleu, us poso el tràiler, va. Honky Tonk Man, de Clint Eastwood. Amb el bon gust que té Clint per les bandes sonores. Doncs sí, a més aquesta l'ha fet ell. A veure si trobo el tràiler subtitulat. Sembla que no. No el trobo, però bé, posem el tràiler tal com surti. Sembla que només el tinc... merda. A veure, buscarem com a El aventurero de medianoche. El aventurero de medianoche. Res, només el trobo en anglès. A veure si el posem en castellà. Aventurero de medianoche. No, nois. Ah, sí, mira, aquí hi ha una mena de... No sé si és un tràiler o un tros de pel·lícula. Anem a provar. A mi em sembla que és un tros de pel·lícula. Sí, no és la pel·lícula, no és el tràiler, és un tros de pel·lícula. A veure si trobo la pel·lícula. Bueno, és igual, fotem el tràiler en anglès i ja us ho fareu, eh? Apa!
Uncle Red. Is he dead? Yeah. Dead drunk. Oh, Papa. What do you think, Oz? You'd like to go down to Nashville with your old Uncle Red? Oh, Papa, please let me go with him. I just want a chance to be somebody. A real whorehouse? Dear Ma, I've been meaning to write, but Uncle Red and I have been real busy. Don't worry, we've been staying out of trouble. I'm keeping Uncle Red from drinking, and we've been staying out of honky-tonks. And you know yodeling Jimmy Rogers told us what the blues was all about. We're working real hard. Uncle Red sure does crazy things sometimes. We're making a lot of new friends. I have conceived. Thanks, Ma, for letting me go with Uncle Red. We're learning a lot about each other. Uncle Red's teaching me to be somebody. Do, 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 do. Throw your arms around this honky-tonk man. Throw your arms around this honky-tonk man. És un peliculón, eh? That I had to offer a kid. Peliculón. Honky-tonks and flop houses. That's the life of a country singer. Boss, sound good to you? Don't sound too hot when you put it like that, but sure beats picking cotton and living in the sharecropper shack. Maybe you're right, boy. Maybe you're right. Recorda molt el Hugh Jackman, no? A aquesta època del Clint Eastwood. The boy on his way to becoming a man. The man on his way to becoming a legend. Clint Eastwood in Honky Tonk Man and introducing Kyle Eastwood as Wit. La peli és millor del que es veu en el tràiler, eh? És molt xula aquesta pel·lícula, la veritat. I aquí la imatge tampoc es veia el bé que s'hauria de veure. En fi, un pel·liculot. Per mi, de les pel·lícules que els hi dono, un 10. Diu la Sylvia Bach. Clint Eastwood vivia a la seva mansió amb aquell orangutà amb el que va fer una pel·lícula? No ho sé. És que l'he vist amb Jane Goodall aquesta setmana i no he entès la relació amb l'orangutà. El que sí que puc dir és que l'altre dia en el metge a vegades hi ha gent que deixa llibres gratuïts. Un dels llibres que hi havia gratuïts per agafar, i no el vaig agafar perquè vaig pensar, vés a saber, era la segona part dels Ponts de Madison. És a dir, existeix una continuació dels Ponts de Madison fet pel mateix autor de la novel·la, que passa com 15 o 20 anys després de la primera part. I bé, doncs Clint Eastwood encara està a temps amb la Meryl Streep de fer els Ponts de Madison 2. A part d'això, la Sylvia ens diu: Clint Eastwood també aterrava un Challenger d'aquest de la NASA en una pel·lícula d'Ada Estúpida. Allò quina era? Firefox. O alguna cosa així, Foxfire, Firefox, una cosa així es deia la pel·lícula. Podria ser que sí, que fos aquesta que jo dic. Firefox o alguna cosa. Doncs res, ara sí que amb aquesta recomanació, i ja sent gairebé les 12 de la nit, us puc deixar tranquils ja, si voleu. Ens hem passat superxatxi, oi? Astronautes viejunos, Firefox no era un Challenger, no, era una nau espacial. Astronautes viejunos era Space Cowboys. Space Cowboys. Que també hi havia Tommy Lee Jones i algun altre. No sé si hi havia també... No sé si hi havia algun altre Glòria, Vella Glòria. No me'n recordo quin. Em sembla que... Space Cowboys, hi havia també una Vella Glòria. James Caan o... No era James Caan, era James Garner. Si no recordo malament. Sí, James Garner. Aquesta... En Maverick, sí, certament. Aquesta pel·lícula de Space Cowboys, dirigida per Clint Eastwood també, amb Tommy Lee Jones, Donald Sutherland, James Garner, James Cromwell, el granger de Babe, i altres éssers. Era una pel·lícula simpàtica, sí, sí.
Va, doncs... Us abandonaré en breu. Anem a veure qui li fem una raid. A veure... Hòstia, el tiqui-taqui deu estar fent el programa en castellà. Anem a veure-ho. Tiqui-taqui en castellano. A veure... Hòstia, està música xunga, eh? Sempre posa música amb copyright. No pots posar el seu canal, perquè sempre... Mira, avui m'han tret... M'han censurat un tros de programa per haver ficat un moment al programa d'ahir, que fica tota l'estona música amb copyright. Suposo que ell no deu guardar els vídeos. Els deixa perdre. James Cromwell era el duc d'Edimburg, aquella pel·lícula, sobre la reina i la mort de Lady Di. Uf, no me'n recordo. Què està fent de DJ en Tiki-Taki? Sembla que sí. Està fent de DJ fotent aquí cançons antigues. Doncs us enviaré a un altre lloc, a veure... Hi ha els de la Batcova fent un xou. A veure si estan parlant de Zack Snyder. Segurament deuen estar parlant de Zack Snyder. Ara surten anuncis i no sé ben bé. Ah, mi-te'ls. Fàbules? Fàbules, aquest sí que sé que s'ha tornat a... Quin gens? El de Bill Willingham. Doncs pot ser que sigui el Fàbules el que es havia reeditat. Ah, no, parlen de Sandman, molt bé. Parlen de Sandman, un gran còmic. I també a la Calaneta, també fem programa. 12 persones ja de públic, tu. Déu-n'hi-do, ho peta. La Calaneta ho peta. Vale, doncs ja m'ha escoltat a quarta. Ja ah, mira, i ara dona la cara a la Canaleta. La Calaneta, que abans no volia treure la cara. Doncs pues vinga, us faig la raid amb ella per celebrar que ja ensenya la cara. 4 mesos. Anem raid. A escoltar la cinquena. I Caina, en Jonathan Penalba i la Maria. En Jonathan Penalba, són que la té calva. Són dos referents, Jonathan Vinga. Penalba i Maria. Batman i Robin, superior a totes les de Snyder. Aquí estic d'acord, veus? Anem a veure amb què ens sorprèn. Bona nit, amics. Gràcies. Una abraçada en formatge. Aviam si bona nit, Jordi Golderic, Sílvia Bach, Cris Oliveta. Vale? La Paulisca, la Sandruki el foc i qui quedi. Les valls de la Marina. Us llenço al canal de la Calaneta que està aquí en ple èxtasi musical. No claudica, gent del camp en arca contra. I poso els crèdits ja. Les pones i les pedres planten cara a l'expulsió. Hola. Gràcies, Jaume, per les raids. Benvinguts i benvingudes.